Doncs fàcil, jo vaig sortir de peus. Clar, quan em van veure la cara ja estava fora. I aquí, o marxem tots o no marxa ningú. I això ho dic per tu, per mi i per ella. Que a més, quan he entrat, ni s'ha aixecat a saludar. Sí, tu! Ara no em tanquis els ulls, quan no t'interessa escoltar. Els llibres estaven a casa, sí. I jo al parque. Dame veneno que te quiero, te quiero, Y empezó a cantar. ¿Cómo te voy a querer? ¿Cómo te voy a querer? Si solo te falta la mano para... I què vaig fer? No, pixar dins la piscina no. No, perquè la sogra no s'estava banyant. Coño, que la gente que estaba allí dentro de la iglesia se levantó y empezó a aplaudir.